Hola, bon dia. Primer de tot, voldria donar les gràcies a los periodistes i a les cadenes que han vingut a esta convocatòria que han fet l'Associació Espanyola contra el Càncer d'aquí de Vinaròs. I, bueno, me presentaré, jo me dic Núria Ferrer i sóc la presidenta de l'Associació d'aquí del Càncer. Fa un any, més o menys, que se va tornar a obrir la sede. La sede, a veure, mai està tancada del tot perquè Marta, la psicòloga, ella ha continuat tots aquests anys fent les visites de teràpia a totes les persones de càncer que ho han necessitat. El que passa és que sí que estava tancada perquè no hi havia voluntariat. La gent que treballava aquí de voluntària pues, se va donar de baixa i ha estat aquests anys pues, sense activitat. També tenim aquí a Vinaròs Eva Bort, que és una fisioterapeuta que treballa per l'Associació del Càncer i que fa el que són els exercicis per a persones que han tingut càncer de mama. Qualsevol persona que no ho sàpiga i estigui interessada, doncs pot passar que nosaltres estem... Una voluntària està els dimarts per la tarda de 6 a 7 i una altra voluntària està els divendres també de 6 a 7. De moment, només són aquests dies els que fem alguna cosa. També, una altra de les coses perquè he convocat aquesta roda de premsa és per demanar que si hi ha alguna persona que pugui fer algun... que tingui algun rato per fer voluntariat, pues a nosaltres ens agradaria poder obrir l'associació i fer tallers, fer xerrades, fer coses, però el problema és este, que no tenim voluntariats. Només som 6 voluntaris els que estem, a la Junta i que ara vos diré quines persones són. Com a presidenta estic jo, com a vicepresidenta està Noemí León, com a secretària està Pilar Fred, com a secretària està Marcela Barbé i després tenim dos vocals que són Maria Consuelo García i Maria Luisa Batiste. Entonces només estem nosaltres i claro, és una mica difícil pues, que ens puguem repartir en fer més coses de les que ja totes estem fent. Per això és el tema de demanar a veure si se poden apuntar voluntaris a l'associació. Entonces, ara vos presento a Gonzalo, que és el coordinador de Castelló a les sedes d'aquí de la comarca. La comunicació de Vinaròs, que un tema tan delicat no, i a la vegada tan important com és el tema del tractament del càncer i d'una ONG que és la més antiga d'Espanya, com és la ICC, l'Associació Espanyola contra el Càncer, pues, estigueu tots vosaltres aquí. La veritat és que és d'agrair i, com diria, pues, bueno, agrair també a la presidenta Núria Ferrer, que ja portem, el dia 24 vam fer un any, ja tenim aniversari, ja tenim natalici, i bueno, tenim una nova junta en Vinaròs, treballant moltíssim, molt compromesos. Núria, vos dic jo sincerament que s'està deixant la pell i està treballant tot el que pot, i la veritat és que s'estan veient els resultats. Jo voldria explicar-vos una miqueta pues, el que se fan, les activitats que fem a nivell de tota Espanya i, per supost, de la província de Castelló. Remarcar que, bueno, aquest últim any hem tingut un any molt positiu en el que és la implantació de la província de Castelló. Hem passat de tindre 56 juntes a 88. O sigui, ha sigut un any espectacular. Bueno, i això es mostra de la serietat, la transparència que té l'Associació Espanyola contra el Càncer, que és una entitat molt sèria, com vos dia, que va fer anys, fa uns dies, el dia 5 de març, van complir 65 anys treballant a favor de la lluita contra el càncer. Per tant, estem molt satisfets i comentar també que en el que és la comarca del Baix Maestrat, doncs, bueno, estem presents en Vinaròs, per supost, estem en Benicarló, en Penyíscola també fa molts anys, en Traiguera també fa molts anys, també estem en Calis, però bueno, que últimament ens hem implantat, estem en Cervera del Maestre, estem en Sant Jordi, estem també entrats en Canet, estem en La Jana, estem en Salsadella, en Sant Mateu, bueno, que estem abarcant tota la zona i estem molt satisfets perquè el que trobem és una implicació total de la gent de la comarca, el qual diu molt a favor de la gent de la comarca del Baix Maestrat. Vos comento una miqueta que això, la ECC, l'Associació Espanyola contra el Càncer, és una organització no lucrativa, privada i declarada d'utilitat pública, que com vos dia porta 65 anys treballant en la lluita contra el càncer.
A finals de 2016 teníem 277.316 socis. En aquests moments us puc assegurar ja que hem superat en tota Espanya, a nivell nacional, la barrera dels 300.000 socis en tota Espanya. També s'està fent un esforç i en la província de Castelló estem prop de 7.000 socis, el qual també poques entitats poden dir que tinguin la força que té l'Associació Espanyola contra el Càncer també en la província de Castelló. Estem presents en 52, tenim 52 juntes provincials en tota Espanya i tenim 2.000 juntes i delegacions locals també en tota Espanya. Això va ser a finals de 2016. En aquests moments segurament se superen. L'any passat vam tindre 1 milió de participants en accions de prevenció en la lluita contra el càncer. Tenim també, l'any passat van ser 42.075 els beneficiaris en servicis professionals que tenim, com comentàvem també de les psicòlogues, també de fisioterapeutes i demés. I han sigut 386.457 els beneficiaris del voluntariat. Com comentava Núria, tenim també una delegació de voluntariat que ara us comentaré i que és molt important i que també està anant a més. Són tres els pilars fonamentals, les tres les columnes en les quals se basa l'Associació Espanyola contra el Càncer i les seues activitats. El primer seria informar i conscienciar, el segon recolzar i acompanyar i el tercer seria investigar, que òbviament és molt important el tema de l'investigació. Sense investigació, tot el que més a vegades, per desgràcia, serveix de poc. El primer punt, el d'informar i conscienciar, comentar-vos els primers que res que tenim una companyera en la província de Castelló que ja és psicòloga, especialista en prevenció de càncer, que està anant per tota la província, me consta ja que ha estat en Vinaròs, també ha estat en Benicarló, ha estat en Penyíscola, en el que són col·legis, instituts, què va ser, el dia 30 de novembre que va estar en Vinaròs? Sí, bueno, el curs passat ja va vindre a fer xarles a les escoles. Les escoles, del tema d'aliments. I el 30 d'octubre va ser, o de setembre, d'octubre, no? De novembre. De novembre va vindre a l'associació Amas de Casa. Va vindre a parlar sobre el tema de la... quina influència té l'alimentació sobre el càncer. I ara tenen pendenta una altra xerrada que serà sobre el càncer de mama explícitament a l'associació, a les Ames de Casa. Doncs com us deia, la nostra companya Cristina de Malla està anant per tota la província de Castelló, al Baix Maestrat està venint moltíssim i tot el que són col·legis i instituts, com deia la presidenta, el que són associacions d'Ames de Casa o també conferències organitzades per nosaltres, doncs està cobrint tot. La veritat és que és un servici que portem un any donant-lo i està funcionant amb un to bé. Comentàvem que tots els servicis que donem des de l'associació, tots són gratuïts. O sigui, quan vosaltres veu que les nostres companyeres en Vinaròs fiquen una tauleta i estan fent una acostació, que sapeu que després tot això revertís en bé de la societat i que tot s'invertís i que des de sobte tenim una transparència total. Nosaltres una vegada a l'any tenim un control per part de l'entitat precisament en pos de la transparència. Estem en aquest sentit controladíssims. Sobre això sí que tinc que dir una cosa, que els gastos que comporta el tema del local, la psicòloga i tot, aquests anys que a nivell de voluntariat no ha estat funcionant, ha sigut la sede de Castelló i encara ara corre en tots els gastos que comporta tindre una junta local. Perquè, clar, nosaltres encara que sortim al carrer de tant en tant, no cobrim les despeses que comporta tindre oberta aquesta junta local. Molt bé, moltes gràcies, Núria. No, home, el que és... Sí, és de res, però bueno, s'agraeix. Després tenim també el servici d'atenció InfoCàncer. Això és un servici que tenim centralitzat en servicis centrals de l'associació, que és per tot Espanya, i és un servici en el qual tenim allí des de metges, psicòlegs, treballadors socials, voluntaris, i informem en relació al càncer. Tota aquella gent que patisca càncer, tota aquella gent que tinga dubtes sobre el càncer, que en un moment donat se noten un voltet o el que sigui en el pit o en siga i tal, i tinguin algun dubte, poden cridar al telèfon 900 100 036, repetís que és important que el sapigueu, 900 100 036, que és un telèfon absolutament gratuït que està 24 hores al dia en marxa, en funcionament, i que està 365 dies de l'any en funcionament. Com us deia, té de positiu aquest telèfon que qualsevol persona que estigui afectada pel càncer i que a les 3, a les 4, a les 5 del matí, un diumenge, un dissabte, tinga un mal moment i tal, necessita ajuda psicològica o un consell del metge, cridant a aquest telèfon tindrà aquesta ajuda.
i que bueno, tota aquella gent que no, tinga, no estigui afectada pel càncer, però que en el seu moment tinga dubtes, pot cridar a este telèfon, que és gratuït i bueno, abarca pues, a tota Espanya, lògicament. Després passaríem a l'apoyo i acompanyament, al recolzament i acompanyament, que seria el segon pilar fonamental de l'associació, i ahí pues, destacaríem l'atenció psicològica. Comentàveu que tenim en aquests moments, estem treballant, com comentava la presidenta, en Mineros, treballem amb Marta Bonet des de fa ja molts anys, me pareix que porta 15 o 16 anys. Sí. Marta bueno, és una professional magnífica, entén moltíssim del tema, i ella està pues, des, en la seu, a si mateixa, en la plaça Covellar Travessia Sant Vicent. No, carrer, passatge Sant Vicent. Passatge Sant Vicent, molt bé. Número 3, número 3. Primer pis, sí. Exactament, pues, ahí estem, que bueno, està molt cèntric, és una zona molt cèntrica de Vinaròs, pues ella pues, dos dies a la setmana està en esta seu, està dos dies també a la setmana està en Benicarló i també està en l'Hospital Comarcal de Vinaròs. També és un servici gratuït i tot el que siguin gent afectada per càncer, inclús familiars que ho necessiten, pues, poden acudir a Marta, que baix en la nostra, el carrer Sant Vicent, pues, tenim allí el telèfon d'ella inclús, sí. Que en un moment donat pues, poden cridar i ja se posarà en contacte. Ella inclús també acudeix, com us deia, als malalts paliatius, acudeix als domicilis, el qual pues, està fent una grandíssima labor que li agraeix moltíssim. En aquests moments estem en Castelló, nosaltres tenim la seu de Castelló, no sé, bueno, la gent que ho conega, el que és l'Hospital Provincial de Castelló, l'Avinguda Doctor Clara 36, si algú vol acudir d'allí també pues, el recibiríem lògicament pel que faci falta, i en Vinaròs, i, bueno, i estem donant el servici d'atenció psicològica en Castelló, estem en Onda, des de fa un temps Marta també puja periòdicament a Morella, estem treballant també en Morella, i estem en diversos hospitals, pot destacar pues, l'Hospital Comarcal de Vinaròs, com vos dia, en el Nissa Rei Don Jaime en Castelló, l'Hospital General de Castelló i l'Hospital La Plana de Villarreal. Pues és un servici molt positiu que porta molts anys donant-lo i com vos dia, pues, qualsevol pot acudir a ell, que és gratuït. Després també, des de fa un temps, pues, estem formant voluntariat, tant de tipus domiciliari, hospitalari, o en el seu cas també d'events deportiu o testimonial. No? La formació de voluntariat també tenim una treballadora, en altres, una psicòloga també especialista com totes en oncologia, que està treballant per tota la província de Castelló i està formant voluntaris que en un moment donat puguen acompanyar a gent que patisca la malaltia. En aquest sentit, doncs, bueno, si alguna vegada alguna persona necessita de voluntaris i tal, doncs, bueno, acudint a la seu, doncs, bueno, després us comentarà també la presidenta l'horari que teniu totes les setmanes, però bueno, que cridant per telèfon i tal, inclús a Castelló, pues no hi hauria cap problema en ficar-nos en contacte. Si alguna persona vol ser voluntària, que es fiqui en contacte amb la presidenta de la Junta o amb algun membre de la Junta, perquè lògicament la vocació que tenim és en la zona del Baix Maestrat o en la ciutat de Vinaròs, pues tindre el màxim possible de voluntaris que en un moment donat pues, puguen col·laborar en la causa, lògicament. També comentàveu que en la seu central provincial, en Castelló, tenim dos dies a la setmana una atenció de logopeda, que és des dimarts de 10 a 12 i és dijous de 10 a 12, per a tota aquella gent que ha patit càncer de laringe i que en aquests moments ho necessiten, i està en un programa que tenim que és Volver a Hablar, pues bueno, pues tenim una logopeda que també gratuïtament pues, ensenya la gent a tornar a parlar. També tenim una companyera, infermera, que atén els pacients ostomissats, els pacients que han tingut càncer de colon, que porten la bosseta, ja sabeu, doncs, bueno, per un moment donat se'ls ensenya a utilitzar-la i també doncs, a manejar-se en la bosseta. Destacar també que des de l'associació se donen ajudes econòmiques i préstamos a tota aquella gent que patint càncer, i acreditant lògicament que pateixen càncer, també doncs, acrediten que estan en una situació econòmica pues, delicada. No? Si una persona pues, està patint càncer en un moment donat té un lloguer, no pot pagar el lloguer i tal, acreditant i portant la factura del lloguer, durant tres mesos l'ajudem. Tres mesos que són prorrogables el temps que faci falta. I també, pues, bueno, si necessiten també pues, anar al supermercat o a la tenda d'Ultramarinos a comprar menjar i tal, pues, també aportant les factures, també tenim ajudes de 300 euros mensuals per a tota la gent que ho necessita. Això dirigint-se a la mateixa seu local o a la provincial, doncs, bueno, se pot ajudar la gent i s'ajuda la gent en aquest sentit. També tenim en Castelló un servici de piso d'acollida al costat mateix del teatre principal, el carrer Asensi. Tenim un pis allí que té dues habitacions, en dos llitets, i tota la gent que tinga tractament en Castelló, que estigui en l'hospital provincial o en fora, doncs, bueno, se'ls ajuda i se'ls deixa les claus els dies que estan en Castelló. També un servici gratuït
que donem per tota la província de Castelló, sempre de la zona d'esports això ens ve prou gent, però bueno, que si alguna persona per lo que fora, fora de Ciutat Real, fora de Barcelona o fora de la Corunya, en un moment donat també se l'ajuda i se li cedeix la clau. I des de fa, doncs mira, ara fa justet un any vam començar en la recollida de donacions de cabell. Tenim un conveni firmat en unes peluqueries de Castelló, arrepleguem el cabell, la gent aporta el cabell de 30 centímetres té que ser de llarg en goleta, ho aporta a la seu i la veritat és que bueno, està funcionant molt bé i totes aquelles persones que necessiten en un moment donat una peluca, que segur que són prou cares, doncs nosaltres tenim un banc de peluques en Castelló i el temps que necessita si li cedeix la peluca, o sigui, no hi ha cap tipus d'inconvenient. Acudim, fiquem-nos en contacte en la seu local i després venint a Castelló, o si en un moment donat jo puc aportar, doncs no hi ha cap tipus de problema. I després, bueno, acabar ja en l'últim pilar fonamental, que és el de la investigació. Comentamos que gràcies a la investigació s'ha augmentat la supervivència en el càncer en un 20% aquests últims 20 anys. Vull dir que bueno, la cosa és progressiva, no és tot la ràpida que voldríem, lògicament, però sí que és molt important. I bueno, comentàvos això i que comentàvos que aquests últims anys, doncs, quan se va fundar l'associació, l'any 1953, era un 25% l'índex que hi havia de supervivència. En el 2014 l'índex de supervivència estava al voltant del 60%, ja havia augmentat molt. I l'horitzó que tenim a vora voltants anys, 15-20 anys, és que estarem en el 75% de supervivència. I tot això és gràcies a lo que s'invertís en investigació. En aquest sentit, comentàveu que la ECC, en aquests moments, des de l'any 2011, hem invertit 40 milions d'euros en desenvolupament d'investigació. L'any passat van ser 10 milions d'euros, l'any 2017. Recordar que l'any 2016 van ser 8 milions d'euros. Gràcies a l'esforç de tots, en un any ha augmentat 2 milions d'euros la investigació. Vull dir que és molt important. Això és gràcies a aquestes taules de qüestació i a l'esforç que fan les juntes locals. N'hi ha que destacar-ho. I, per supost, també a socis que tenim. I després també comentàvem que tenim en aquests moments 250 projectes d'investigació oberts i tenim 300 investigadors, que bueno, això és des de l'any 2008 que estan col·laborant en l'associació. Pues això seria una miqueta, en definitiva, el que fem. Comentem també que si algú vol dirigir-se a la seu de Castelló, el telèfon que tenim és el 964 21 96 83, que estem tota la setmana, que estem fent moltes coses. L'última que hem fet així a nivell de Castelló ciutat ha sigut la marxa que vam fer a favor de la lluita contra el càncer, que van acudir, va ser el dia internacional del càncer, sabeu que és el dia 4 de febrer, doncs bueno, el dia 5 va ser, van fer aquesta marxa, i van ser 4.500 persones les que se van apuntar en Castelló. Ens consta que va vindre molta gent de la província, fa 2 anys que l'estem fent i la veritat és que la cosa va més. I això és una mostra més de la solidaritat que hi ha en la lluita contra el càncer i de la labor que gent com Núria està fent i que des de luego està redundant molt positivament en la lluita contra el càncer. Res més, moltes gràcies. Si Núria vol dir alguna cosa, pues, que digui alguna cosa, si no, pues, si vol fer alguna pregunta, encantats. Bueno, a veure, no sé si té molt a veure o no, però gràcies a aquesta investigació a mi m'han donat d'alta del càncer que vaig tindre. Entonces penso que això a mi me va tocar directament i bueno, ara ja m'han donat d'alta. D'alta, pues mira, enhorabona, una grandíssima notícia, Núria, és una grandíssima notícia. Saps què passa? Que, bueno, penso que com és el tema de la psicòloga, que és el tema de Marta, i de los voluntaris que s'han apuntat per fer companyia o per fer acompanyament o aixina, a mi no m'ha vingut conforme hi ha cap persona que li hagi afectat alguna cosa. De moment no ho sabem.